Bueno, i acabo, ràpidament, i passem al debat. Fins ara el debat s'ha produït en el paper. Crec que ja s'estan movent coses. Si no recordo mal, el dia 4 de febrer hi ha un debat en el Col·legi d'Arquitectes, per fi. Un debat en què estaran, clar, aquí avui estem més o menys convençuts, però el que cal plantejar és parlar del debat del paper, on els arguments que estem escoltant són els mateixos. El valor añadido bruto generado por los puertos de la APB asciende a 2.500 millones. La ZAL generará 2.000 puestos de trabajo. Això són els arguments que ens estem trobant a l'hora de fer aquest debat en el paper. Això és d'avui. Aquí apoya en bloque. Està claríssim que el que han fet és una al·legació i les còpies que les han signat, perquè estem parlant de 200 al·legacions d'associacions, empresarios i particulars cuya majoria respalda la terminal. Perquè el període d'al·legacions acabava ahir, si no estic equivocat. Nosotros jugamos la joya de la corona. Espero que no conviertan el puerto en un erial, però bueno, vosaltres cregueu que amb aquesta argumentació es pot debatir. És a dir, podem establir un terreny de debat igualitari? Com anem a establir un debat tècnic, si és que existeix un debat purament tècnic, amb aquesta, no sé com anomenar-ho, però hi ha una mena d'intent de generar un patrimonialisme alarmant de que si el puerto se hunde nos hundimos todos, etc. Front a això, quin llenguatge, quins arguments, quin marc de debat se pot establir front a... Jo estic desitjant escoltar en un debat obert, tornem a dir que probablement en un apunt, en el programa este dels divendres de la televisió autonòmica, curiositat per veure què passa quan davant n'hi ha gent que està utilitzant arguments de fons, racionals, no arguments que van a tocar la fibra de la gent sense més història. Bueno, i la gent que portem ja uns quants anys, i en aquest cas, l'última vegada que el diari Levante ens va facilitar 2 pàgines per explicar, per a fer didàctica en el tema del port, doncs a poc a poc anem penetrant en alguns sectors socials i quan ho expliques la gent ho entén perfectament. I el que cal, jo no sé si a aquestes altures ja obrir un debat ciutadà, jo crec que sí, però sobretot posar-li a la gent en situació de que puga entendre, sense massa triquinyueles tecnocràtiques, que puga entendre alguna cosa que és relativament senzill. Relativament senzill. Perquè, clar, el tema dels informes és un tema perillós, com sabeu tots molt bé. Esta viñeta del Roto, no sé si la llegiu és d'allí darrere, però diu que lo más importante de cualquier informe es quien nombró a los expertos. I estem en una situació actual així. Que quan llitges un informe, el primer que mires a veure és qui va nomenar els experts i ja no cal que llisques l'informe perquè ja saps per on van els temes. I això és la història. Bueno, el resultat és, Antonio ho ha dit, jo ho torno a repetir, que si això se consolida, una terminal sur que ja està adjudicada a l'empresa Costco, l'empresa de Xina, la T2, que és on està ara MSC, la T3 és una altra naviera i l'ampliació nord, al final el resultat serà que amb recursos públics, tant recursos naturals com recursos financers, anem a facilitar la privatització d'una part del nostre litoral i dels nostres recursos. No li veig una altra explicació. I torno a insistir, quan no se fa una avaluació de cost-benefici, si s'hauria fet en aquest cas com en altres casos, no hauria manera d'haver justificat iniciar el projecte, ni en aquest cas ni en el cas anterior. Perquè quan val la platja, com s'avalua la platja de Nazaret? Com s'avalua el que ha passat en les platges del Saler? Com s'avalua
els costos sobre la salut que genera una activitat, una combinació letal entre transport marítim i transport de camions. Això quin cost té? Un dia Julio Montó, ho va dir el president del port, ¿cuánto vale un metro cúbico de aire limpio? ¿Cuánto vale un metro de la playa de Nazaret? ¿Cuánto vale 100 metros de la playa de Saler? Es que eso no entra en la contabilitat. No entra en la contabilitat. I si entrara en la contabilitat, torno a insistir, molts dels projectes dels que estem parlant ni s'haurien plantejat. Acabo. Recomanacions, jo crec que està molt bé, documentals que podeu veure. Este que té que veure el canvi climàtic. Este és de la cadena francesa Arte. Putos camiones. Què passa en el trànsit de camions per centre d'Europa? Vos obrirà els ulls, vos aportarà moltíssima informació de com funciona el transport marítim. Està en català, podeu tirar mà d'ell de forma gratuïta. És un documental magnífic. I l'últim que ha passat, la televisió pública, que s'està convertint, des del meu punt de vista, especialment la 2, en un exemple de lo que ha de ser una televisió al servici de la gent. Este documental de fa el dimarts, dia 7 de gener, encara ho podeu rescatar, molt interessant de què és el que està passant, perquè apareixen altres històries que no vos podeu ni imaginar què és el que estan fent les grans navieres que ofereixen creuers aparentment a preu de saldo, 200 euros, 300 euros, però que després, quan paren a una illa de les Bahamas que està comprada per la mateixa naviera, encara no has obert la boca, ja t'han clavat 10 euros, 20 euros per una cadira, per una hamaca, per una sombrilla, per una tal. I, sobretot, l'impacte que tenen els creuers en una ciutat com Marsella, on atraquen i deixen uns 500 creuers a l'any, i els efectes que estan sobre la salut de la gent. Bueno, lamento haver-vos amargat la vesprada. Aquestes coses hi ha que contar-les, hi ha que debatir-les, hi ha que exigir que ens donen informació, perquè no estem parlant de cap broma. Aquesta és una decisió que té una, no sé com dir-ho, una transcendència sobre el futur de la nostra ciutat extraordinària. Pocs projectes dels últims anys, jo, si tiren enrere, assenyalaria la desviació del riu com un projecte, diguem-ne, semblant al que pot tindre, la repercussió que pot tindre una castanya com esta, en aquestes condicions en les que Antoni ha insistit en una baixa qualitat democràtica. Doncs ja està.